El cicle Eduquem en Família arriba a la seva fi amb la jornada lúdica Juguem. Enguany, les activitats s'allargaran fins a les 12 de la nit per incloure un públic més divers entre els participants. Juguem es farà aquest proper dissabte 4 de maig a la plaça Major de Banyoles. L'espai s'omplirà de jocs de taula moderns, jocs de construcció, espais d'experimentació i joc lliure pels més petits i espais de jocs més moderns pels més grans. L'objectiu és posar en valor el joc com a eina educativa i per això es crida a la participació de petits, joves, adults i famílies. En aquest sentit, si bé en les edicions anteriors l'activitat s'acabava pels volts de les 9 del vespre, enguany s'ha decidit allargar la jornada fins a la mitjanit per continuar amb un públic més juvenil. Els jocs començaran a 4:45 de la tarda. L'Opus Mundi serà l'encarregat de dirigir la sessió fins a les 8 del vespre amb jocs per totes les edats. De 8:15 fins a les 9 del vespre els jocs s'acompanyaran de la música de Dani Guijarro. Fins a les 12 de la nit començarà la novetat de la jornada, Juguem de nit, amb jocs de taula moderns, tant per joves com per adults. Recordem que el cicle Eduquem en Família inclou diverses xerrades i tallers que es fan durant el curs adreçat a mares, pares i professionals de l'educació.